gravarem la sessió i llavors la gent que no ha pogut venir, bueno, i vosaltres també us passarem l'enllaç per si el voleu veure en diferit. Per tant, si algú diu jo tinc pànic escènic, no vull sortir i es vol tancar la càmera, cap problema. Ja ho sapigueu, vull dir, sentiu-vos còmodes sense cap problema. I dit això, benvinguts a la 12a temporada de Vull Escriure. Aquest any som més de 50 inscrits, per tant, a més, hem quedat molt bé meitat i meitat, som meitat veterans, meitat nous. Per tant, confio que els veterans, si veieu que els nous necessiten alguna ajuda, un cop de mà, estareu per allà i els hi donareu una ajuda i que, a més, com sempre, els rebreu amb els braços oberts i els fareu sentir de seguida part de la família Vull Escriure. Per tant, confio molt en vosaltres. Pels nous, jo soc la Teresa Saborí, que suposo que ja m'heu vist per algun lloc. Si heu decidit apuntar-vos a Vull Escriure, suposo que en algun lloc us he sortit i en algun lloc heu decidit apuntar-vos. Per tant, moltíssimes gràcies per ser aquí. Els veterans, moltíssimes gràcies per tornar. És una alegria, veig aquí cares conegudes i em fa molta, molta il·lusió. Per tant, jo soc la Teresa Saborí i l'altra ànima de Vull Escriure la tinc aquí, que és la senyoreta Quessis. Aquesta és la Quessis. Aquests els veterans ja la coneixeu. Ella és la part important de Vull Escriure, perquè ella és qui revisa els textos, qui marca els terminis, etc. Per tant, a mi em podeu tractar com vulgueu, jo us tractaré sempre bé, però si ella la feu enfadar... Per tant, la deixarem aquí, que si veu que hi ha alguna cosa que no la dic bé, ella ja ho corregirà. A partir d'aquí, el que havia pensat és faré una mica d'explicació de com funciona la web. Els veterans ja ho sabeu, però és sobretot pels nous. Llavors farem una mica de tanda de preguntes per si hi ha algun dubte, qualsevol pregunta que tingueu. I llavors, depenent de com anem de temps i depenent de quanta gent hi hagi connectada, podríem fer una ronda de presentacions. Però això ho deixem pel final amb interrogant, perquè, esclar, dependrà de veure com anem de temps. Què us sembla? Ho veieu bé? Sí. Perfecte. Doncs anem allà, comparteixo pantalla. Si em deixa... Va. Veieu tots la web? Sí. Perfecte. Doncs com funciona Vull Escriure? Doncs mira, és molt fàcil. Aquí, a dalt de tot, a la barra de menús, hi ha un botó que diu com funciona, feu clic i aquí està tot explicat. I ja està, fins aquí la sessió. Ja ens en podem anar a sopar tots plegats. No, seriosament, aquí està tot explicat, vull dir, amb molt de detall, per tant, els nous, si voleu fer-hi un... La web aquesta que envio escrits jo. Estan explicant el funcionament un altre cop. Tenim algun àudio obert? Perquè és una cridanera, és com la de la... Vale. Aquí ho teniu tot explicat, per tant, qualsevol dubte que tingueu de funcionament i feu una llegida, però tot i així us expliquem una mica cadascun dels apartats. Apartat. El més important de tots és el botó Escriu. Aquí, com podeu veure, ja hi ha tot el calendari de quan s'aniran publicant cadascuna de les 15 crides de l'any. Es publiquen sempre els dijous, a partir de les 8 del vespre és quan les teniu disponibles. S'aniran publicant una cada setmana i l'únic que ens saltarem és les vacances de Nadal, que llavors farem altres coses, i el pont de desembre. A part d'això, cada dijous tindreu aquí una nova crida. En el moment que es publica l'anunciat, tindreu 7 dies per respondre-hi i es tracta de que escriviu textos de 300 paraules, amb un marge de més o menys 100. O sigui que s'acceptaran textos des de 200 paraules fins a un màxim de 400. Els que hagueu demanat les versions superiors, tant el bàsic superior com el primer superior, doncs tindreu 24 hores extres per respondre a la crida. Per tant, rebreu un correu electrònic el dimecres anterior amb l'anunciat que publicarem a la web dijous. Per tant, així tindreu 24 hores extres per escriure el vostre text aquella setmana i publicar-lo a la web. Cada temporada, totes les crides estan enfocades o giren al voltant d'un tema. Aquest any, com vam acabar la temporada anterior, vam obrir enquesta, vam demanar als escriptors de la 11a temporada quins temes volien per la 12a i el tema que va sortir és dones que han fet història. Per tant, a cada crida veureu que hi haurà un vídeo en què s'explicarà una biografia d'una dona que ha fet història.
Algunes és possible que ja les conegueu i en aquest cas hem intentat posar detalls que potser no són tan coneguts i d'altres són dones que potser han fet coses molt importants però que no són tan conegudes i per tant també intentarem descobrir-vos-les. Com són els enunciats a les crides? Els enunciats a les crides sempre tenen dues parts. Un, que és que hi ha una paraula obligatòria i aquella paraula ha d'aparèixer en el text sí o sí i ha d'aparèixer sense variacions, o sigui, tal qual l'escrivim nosaltres. Si és en singular, en singular. Si és en femení, en femení. Tal qual nosaltres l'escrivim és com ha d'aparèixer en el vostre text. Això fa que llavors us obligui a ser més creatius, perquè a vegades és una paraula més fàcil, a vegades és una paraula més creativa, més difícil, i llavors això es fa ser més creatius a l'hora d'escriure i intentar buscar una història que aquesta paraula hi entri i que us pugui servir. A més de la paraula obligatòria, hi ha una minicrida. La minicrida és un extra, o sigui, és un opcional. Podeu incorporar-ho o no podeu incorporar-ho en el text. És algun altre ingredient que nosaltres us proposem. Però això és totalment opcional, per tant, si algú diu no, jo amb la paraula ja en tinc prou, doncs perfecte. I si algú diu no, jo em vull trencar una mica més el cap i afegir-hi també la minicrida, doncs perfecte. Això és opcional i ho deixem a les vostres mans. Com funciona? Exacte. Si vosaltres ara entreu a la web del i feu clic a escriu i dic jo entro a les 195, doncs em dirà aquest anunciat encara no existeix. Per ensenyar-vos una mica com és per dins quan es publiquen, us ensenyaré, per exemple, els de l'any passat. A mesura que s'aniran publicant, veureu que el calendari anirà desapareixent i aniran apareixent fotos de colors. La foto de color que hi hagi en aquell moment és la crida que hi ha activa en aquell moment. I perquè veieu com són per dins, doncs, per vosaltres respondre a la crida, feu clic a escriu, a sota de la crida que sigui, i se us activarà. Aquí trobareu el vídeo, que en aquest cas serà la biografia d'una dona, perquè us inspiri per respondre a la crida d'aquella setmana, i aquí tindreu l'anunciat, la paraula obligatòria, l'extensió, la minicrida opcional i el termini, que és sempre fins al dimecres a la mitjanit de la setmana següent. I això és fins a les 12, perquè a les 12:00 la Cassie es ve aquí a la web i tanca les portes. Per tant, a partir de llavors, si intenteu publicar el text, no us deixarà i ja no us l'acceptarem. Això és per obligar-vos a respondre a la crida en aquella setmana, en aquells 7 dies. Temes tècnics. Simplement us demaneu, quan publiqueu el vostre text, doncs fiqueu el títol, per exemple, en el camp assumpte o coses així, però això no té més. Per publicar-lo en si, doncs, aneu al final de tot. Ara aquí diu bloquejat, perquè és la crida de l'any anterior i per tant està bloquejat, però quan estigui la crida d'aquesta setmana, la que publicarem dijous, aquí dirà respon. Vosaltres feu clic a respon. Aquí que diu assumpte, ho borreu i escriviu el títol que voleu del vostre text. I aquí escriviu el vostre text, el que vulgueu. Coses importants. Si vosaltres teniu accés bàsic, que per tant heu només demanat escriure, doncs amb això es tindria. Escriviu aquí el vostre text, feu clic a tramet i ja estarà. Ja haureu acabat la feina per aquella setmana. Si us heu apuntat també l'intercanvi de comentaris, doncs llavors aquí al final de tot, com que l'intercanvi de comentaris és voluntari, podeu decidir si participar-hi o no cada setmana o de forma permanent, etc. Doncs imagina't que vosaltres digueu, no, és que jo no sé si vull participar a l'intercanvi cada setmana perquè dependrà si tinc feina o si no tinc feina. Doncs llavors vosaltres directament, la setmana que hi vulgueu participar, fiqueu una postata i digueu comentari, somriure. I nosaltres llavors, quan tanqueu la web i repassem tots els textos, repassem tota la gent que s'ha inscrit i us fiquem a l'intercanvi de comentaris. Que sou del Premium i per tant voleu participar a l'intercanvi de comentaris i dius ai, que m'he descuidat de ficar la postata. Doncs cap problema. Torneu a fer clic a respon i escriviu directament comentaris trencaclosques o somriures, el que sigui, i ja està. Quan ho tingueu, feu clic a tramet i ja es publicarà a la web. Tema del compte de paraules, que és una de les coses que sempre ens porta de corcoll, les 300 paraules, el màxim 400 i el mínim 200. Com ho sabem? Perquè cadascú compta de la seva manera, etc. El criteri que hem establert és el que trobareu aquí. Si maneu al menú lateral, veieu que hi ha un botó que diu comptador?
Doncs el criteri que val és aquest d'aquí. I com funciona aquest d'aquí? Doncs compta espais, com si diguéssim. Per tant, si jo escric un text de 5 paraules, veieu que aquí baix es va actualitzant a mesura que anem escrivint i ara, per exemple, em diu número de paraules 5. Ho veieu a sota? Si seguís escrivint, m'aniria afegint paraules. Per què dic que compta espais? Perquè, per exemple, si fiquem apòstrof, m'ho compta com una paraula. Ho veieu? O si fiquem pronoms i comencem a treure ni, m'ho compta com un espai, com una paraula. Per tant, el criteri que utilitzem a l'hora de valorar el nombre de paraules és aquest. Utilitzem aquest perquè normalment també és el que utilitzen la majoria de versions de Word i de processadors de textos. Per tant, amb la majoria de programes que escriviu, doncs us trobareu amb el mateix criteri. Així és la manera d'unificar-ho. Quan vosaltres publiqueu la resposta a la web, a més, i feu clic a tramet, la web també us ho comptarà. Veieu que quan, per exemple, aquest text de la Jenny, que aquí li diu extensió 393 paraules. Per tant, vosaltres, al moment que feu clic a tramet per publicar-lo a la web, podeu mirar vosaltres mateixos si esteu o no dintre del límit d'extensió. Per tant, si esteu dintre del límit d'extensió i teniu la paraula obligatòria, ja està. L'adquesis, llavors, quan revisi els textos, us el validarà i un text més que ja teniu escrit. En cas que fiqueu això, postdates, tot això, això no es compta. Per tant, és només ben bé el text en si. Sí, fins aquí? Algun dubte? No, molt bé. Perfecte. Més coses que us volia explicar. Això. Abans us he dit, els que sigueu premium, aquests pels que heu decidit participar en intercanvis de comentaris. Podeu dir, però és que jo vull participar cada setmana a l'intercanvi de comentaris i això de ficar la postdata, al final me n'acabaré oblidant. Jo vull una inscripció permanent als intercanvis de comentaris. Doncs llavors fiqueu-ho directament a la vostra assignatura d'usuari. I com es fa per ficar-ho a l'assignatura d'usuari? Aneu a dalt de tot, aquí que diu tauler de control de l'usuari. Aneu aquí que diu perfil. I aneu aquí que diu edició de l'assignatura. Llavors aquí, en aquest quadre en blanc, escriviu m'inscric permanentment a l'intercanvi de comentaris tal, i llavors vol dir que a no ser que fiqueu una postdata que digui ignorar l'assignatura que aquesta setmana no vull participar, doncs farem cas del que digui l'assignatura. I així ja no heu de preocupar-vos d'oblidar-vos. Fins aquí. Per tant, llavors, vosaltres escriviu el text, el publiqueu a la web, i llavors, això, el dimecres a la mitjanit es tanca la web i llavors és quan la Quesis comença a revisar els textos. I revisa això, que compleixi l'enunciat, per tant, sobretot el tema de paraules, sobretot el tema d'extensió. I llavors pot ser, depenent a veure com escriu, que posi un avís de sensibilitat. O sigui, si escriviu un text que sigui molt truculent o molt violent o molt el que sigui, pot ser que la Quesis us posi un avís de aquest pot ferir sensibilitats d'alguna persona. Simplement per l'intercanvi de comentaris, que ara veurem. O sigui, vosaltres podeu publicar el que vulgueu, per tant, sentiu-vos lliures d'escriure el text que vulgueu, i simplement si escriviu algun text així una mica que pugui ferir sensibilitats, la Quesis us ficarà aquest avís. Però això no significa res. El text continua sent vàlid i, per tant, vosaltres el podeu publicar. Aquesta seria la part escriu. Una vegada els que teniu accés bàsic, fins aquí ja tindríeu la feina feta. Ja tindríeu l'anunciat, hauríeu escrit el text d'aquella setmana i, per tant, ja us podríeu esperar el següent dijous a les 8, quan es publicaria el següent anunci. La gent que us heu inscrit a l'intercanvi de comentaris i que teniu accés premium. Passaríem a l'altre apartat que hi ha al costat, que és el comenta, i començaríem l'intercanvi de comentaris. El dijous, el que la Quesis fa és mirar tothom qui s'ha inscrit, mira a veure qui s'ha inscrit als somriures i mira qui s'ha inscrit als trencaclosques, perquè són els dos grups de comentaris que tenim. Els intercanvis de comentaris somriures és per gent que només vol rebre, només comentar coses que li hagin agradat d'aquell text. I el comentari trencaclosques és dir una cosa que t'hagi agradat d'aquell text i una cosa que creus que es podria millorar d'aquell text. I en aquest últim apartat és molt important tenir una cosa en compte. La filosofia de Vull Escriure és que tots
som aprenents. O sigui, tots som aquí, som un grup d'escriptura, tots intentem fer-ho el millor que podem i tots volem fer-ho el millor que podem. Per tant, qualsevol comentari que feu, si està fet des d'aquest punt de vista, d'ajudar l'altre, serà molt ben rebut i sobretot el que no volem és ni paraules malsonants, ni egos, ni gent que es pensa que està per sobre dels altres. O sigui, volem sobretot que ens ajudeu sempre a mantenir el bon humor, a mantenir aquest esperit col·laboratiu i a ajudar-nos a escriure mútuament cada cop millor. Per tant, quan escriveu el comentari, per això en diem comentaris, sinó crítiques, és un comentari. Per tant, hi ha vegades gent que diu no, és que jo no sé què comentar perquè és que jo no en sé, no sé. Tots en sabem. O sigui, es tracta de llegir aquell text i dir, mira, d'aquest text, des del meu punt de vista, que sóc una lectora, doncs això m'ha agradat i això crec que es podria millorar. I això ja és una gran riquesa per l'escriptor que l'ha vist. Perquè al final, com a escriptors, el que volem és tenir un altre punt de vista. I podeu veure coses que potser ningú més ha vist. Per tant, qualsevol cosa que pugueu dir serà d'ajuda i no penseu que hagueu de fer aquí com si fóssim catedràtics, universitaris o crítics literaris. No, no es tracta d'això. Es tracta d'ajudar-nos. Per tant, qualsevol cosa que veieu que pugui ajudar un autor, benvingut serà. I sempre amb aquesta filosofia, d'intentar mantenir sempre el bon humor a la web i que hi hagi aquest grup de companyia. Comentaris. S'han de fer 2 comentaris de forma obligatòria. Un us l'assignarà la Quesis. Vosaltres entrareu a l'intercanvi de comentaris i us dirà el no sé qui ha de comentar el no sé quantos. I aquest és obligatori i l'heu de comentar. I llavors el següent és voluntari. Heu de comentar... Bueno, voluntari no, perdó. És de lliure elecció, perquè també és obligatori. O sigui, els 2 són obligatoris. Un és assignat i l'altre és de lliure elecció. El de lliure elecció l'heu de triar entre gent que s'hagi inscrit a l'intercanvi, que s'hagin inscrit al mateix intercanvi que vosaltres, o sigui, si vosaltres sou somriure, doncs altra gent somriure, i que la Quesis l'hagi donat com a vàlid. Perquè en cas que la Quesis hagi vist que no compleix amb algun enunciat, imagineu-vos que algú ha publicat un text però s'ha descuidat la paraula obligatòria. Doncs la Quesis li haurà posat ens sap greu però aquest text no compleix la paraula obligatòria i per tant no pots participar a l'intercanvi de comentaris. O sigui, aquesta és la penalització pels de l'Accés Premium si no compliu amb l'enunciat. Per això és molt important complir-lo, tant en paraula obligatòria com extensió. Perquè si no el compliu, la Quesis us deixarà 7 dies perquè reviseu el text i corregiu el que sigui, però ja no podreu participar a l'intercanvi de comentaris d'aquella setmana. Per tant, és molt, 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 molt important que reviseu el text, que compleixi l'enunciat per així poder participar en l'intercanvi de comentaris. Per tant, 2 comentaris obligatoris, un assignat, un de lliure elecció, com a mínim. Per què diem com a mínim? Perquè aquests són els obligatoris i, per tant, aquests els heu de fer sí o sí. Si algú s'inscriu a l'intercanvi de comentaris però no els envia, no podrà participar en futurs intercanvis fins que no enviï els comentaris pendents. Per tant, per això us diem que si, per exemple, una setmana ja veieu que pel que sigui no hi podeu participar, doncs simplement no us inscriviu, perquè si us inscriviu i no envieu els comentaris, llavors no podreu tornar a participar fins que no envieu els pendents. Aquests 2 són els obligatoris. A partir d'aquí, podeu escriure tants comentaris voluntaris com vulgueu. Si us ha agradat un altre text i li voleu fer un comentari, endavant, sou lliures a fer-ho. L'únic que us demanem és que respecteu el tipus de comentari que ha demanat l'autor. Si l'autor ha dit que ell vol comentaris somriures i vosaltres sou trencaclosques, però ell ha demanat somriures, en aquell comentari voluntari heu de fer el que digui l'autor. Perquè el que sempre volem és que, al final, és que els autors us sentiu còmodes, per tant, si vosaltres heu demanat somriures, doncs que rebeu somriures, i que si heu demanat trencaclosques, que rebeu trencaclosques. I així us sentiu còmodes amb el que demaneu. Avís de sensibilitat, allò que us he dit abans. Pot ser que la Quesis hagi posat un avís de sensibilitat. L'avís de sensibilitat entra ara. Imagina't que vosaltres us hem assignat un text i aquell text té un avís de sensibilitat i vosaltres el comenceu a llegir i dieu, no, és que jo aquest text no m'hi sento còmode. En aquest cas, podeu canviar-lo. Perquè vull dir, doncs aquest no m'hi sento còmode, trio aquest altre, que també, per exemple, imagina't si sou trencaclosques, doncs el trieu per un altre text trencaclosques. I en aquest cas sí que el podeu canviar per aquest fet. Per tant, tingueu en compte això, que si escriviu textos que creieu que poden
pot ser que llavors en l'intercanvi de comentaris la persona que us hagi de comentar no us faci el comentari obligatori. És l'única excepció que posem. Moltes vegades quan passa això llavors hi ha altres lectors que no el tenien com a assignat i el trien com a lliure elecció. Per tant, sou lliures sempre de publicar el que vulgueu, però tingueu en compte això, perquè no voldríem que algú hagués de comentar un text en el que no se sentís còmode per algun tema en concret. Ja veieu que intentem ser el màxim de curosos i el màxim de que us sentiu el màxim d'acollits sempre. Per tant, per això tenim aquestes cosetes. I això seria una mica, crec que, el tema de comentaris. Us ensenyo també com és per dins, perquè ara, esclar, si entreu a comentaris d'ara, com que la temporada que han començat està tot en blanc, però us ensenyo una mica com és per dins els de la temporada anterior, per exemple, i veieu que quan s'activen els comentaris hi ha dos botons, somriure i trencaclosques. Per tant, entreu en el que us hagueu inscrit, per exemple, imagineu que hagueu inscrit el somriure, i aquí trobareu això. El primer us l'hem assignat de forma aleatòria. Per tant, aquí trobareu cada autor a qui ha de comentar de forma assignada. I llavors, el segon és de lliure elecció, que us diu això, que siguin el mateix tipus, que la quesis l'hagi validat i que s'hagi inscrit a l'intercanvi d'aquella setmana. Dius, ostres, però això deu ser molt complicat de trobar qui són aquests autors. Bé, són els que apareixen en el punt 1. O sigui, tothom que apareix en el punt 1 són els que compleixen amb tots aquests requisits. Per tant, els teniu aquí llistats, per tant, aquí els podeu validar fàcil. I aquí veieu que hi ha molta lletra, però al final és repetir-vos el que us he dit jo i ja veieu que aquí el punt 0, el més important, és el divertir-nos. Estem aquí per aprendre, estem aquí per jugar amb les lletres al final. Per tant, l'únic que us demanem és que ens ajudeu a mantenir el bon humor i que ens ajudeu a mantenir aquesta companyia entre tots. Termini per enviar els intercanvis de comentaris? Doncs com en el cas dels textos, fins al dimecres a la mitjanit de la setmana següent. Llavors, el dijous, la QESI s'actualitza a la web i a les 8 és quan s'actualitzen tots els intercanvis de comentaris i els nous anunciats a la setmana. Com anem fins aquí? Molt bé. Sí? Bé. Vale, perfecte. Tercer botó important que hi ha aquí en el menú, el descriptors. Aquí ara no apareix res perquè encara no hem començat, això també s'actualitza el dijous, però si fem clic aquí veureu, per exemple, el de l'any passat. I què és això? El botó escriptors el que trobareu és una taula amb tots els autors que participen en aquella temporada i a dalt teniu totes les cries de la temporada. A mesura que aneu escrivint, aquí anirem fent creuetes. Cada creueta vol dir que és un text presentat i validat que compleix amb l'enunciat. A mesura que es vagin sumant, veieu aquí que es van afegint. I aquí, al final, us diu el tema del llibre de Sant Jordi. Com funciona Sant Jordi? Com funciona poder participar en el llibre? Aquí baix ho teniu explicat. Si responeu com a mínim a 6 crides o més, podreu participar en el llibre de Sant Jordi amb un text. Si responeu a 12 crides o més, tindreu dret a incloure 2 textos en el llibre de Sant Jordi. Per tant, nosaltres, quan s'acabi la temporada, per allà al febrer, quan publiquem l'última crida, etc., vindrem aquí, mirarem a veure quants textos vàlids ha escrit cadascú i a funció d'aquí us enviarem la invitació per si voleu participar en el llibre amb un text o amb 2, en funció de quantes crides hagueu respost. Aquí veieu que hi ha diversos coloraines. La groga, l'X, vol dir que el text està ben validat i que està ben escrit, per tant, l'objectiu és tenir una X a totes les casilles. Què significa la C amb aquest taronja? Vol dir que heu participat en aquell intercanvi de comentaris, però que hi ha algun comentari pendent que no heu enviat. Per tant, fins que aquesta C no marxi, no podeu tornar a participar en cap intercanvi de comentaris perquè vol dir que teniu comentaris pendents d'enviar d'alguna crida. Llavors, aquí ara no n'hi ha cap, però podria aparèixer una P vermella allà. Una P vermella vol dir que heu enviat aquell text, però que no compleix amb l'enunciat. Bé perquè falta la paraula obligatòria, o bé perquè és massa curt, o bé perquè és massa llarg. Si això, la QESI veureu que us dona 7 dies, en aquests casos, si envieu un text que compleix amb l'enunciat dintre d'aquests 7 dies, llavors es canviarà per una X i comptarà pel recompte final. Si passen aquests 7 dies i no heu enviat una nova versió del text, apareixerà aquest NB, aquest no vàlid. I veieu que llavors no es compta. Per exemple, aquí tenim 3 X i un no vàlid, i per tant llavors el recompte final és 3. Perquè hi ha un text que no compleix amb l'enunciat i que no s'ha corregit perquè complís amb l'enunciat.
Llavors, el llibre de Sant Jordi és quan acabem la temporada, us enviem les invitacions, vosaltres escolliu els textos i així fem la selecció dels millors textos escrits durant la temporada. Això, a partir d'aquí, entrem en el món de l'edició, que ja ho veureu, vull dir, passem per correctors, escollim el disseny de la coberta, etc, i es passa a l'edició del llibre i a la compra. Vale. Fins aquí tema llibre Sant Jordi, el rànquing d'escriptors. Algun dubte? Queda més o menys clar? Sí? Vale, perfecte. Doncs aquests són els apartats més importants a la web, llavors a partir d'aquí podeu anar xafardejant tranquil·lament. Aquí els especials teniu propostes que heu anat publicant en diversos temes, però que ara ja no estan actius, propostes que a vegades fem esporàdiques. Aquí al blog trobareu les notícies de cada setmana i aquí a la banda, al menú lateral, podeu anar investigant també què tenim a cada banda. Vale. Una altra cosa important, o sigui, aquesta és una mini explicació, vull dir, llavors també tindreu el vídeo, teniu l'apartat com funciona, que està tot detallat, però sobretot, si tinguéssiu qualsevol problema, qualsevol dubte, qualsevol cosa, ens envieu un email. O sigui, no tingueu cap recança ni cap, ai, que em molestaré, no, cap problema, vull dir. O sigui, el que volem és que us sentiu a gust, que escriviu a gust, que tingueu ganes d'escriure cada setmana i de participar als intercanvis de comentaris cada setmana i de reunir-nos cada setmana en aquest espai. Per tant, qualsevol cosa, qualsevol dubte, qualsevol cosa que no hagi quedat entès, ens envieu un correu electrònic. Intentem respondre el màxim de ràpid possible, com a màxim 24 hores normalment, bueno, excepte festius. Els festius intentem fer vacances perquè si no és la quesis llavors s'emprenya, que els diumenges no s'ha de treballar. Però a part d'això, vull dir, no tingueu cap problema i qualsevol cosa ens ho envieu. I per estar connectat, aquest any tenim tres maneres per estar connectat amb les notícies i les novetats a la web. Un és el grup de Telegram, que és una novetat d'aquest any, que ja veurem a veure com funciona. Vull dir, va ser una proposta que va sortir a finals de la temporada passada. Tots heu rebut l'invitació amb l'enllaç per poder fer clic i unir-vos-hi. Els que hi heu entrat ja ho heu vist, el Telegram és bàsicament com un WhatsApp. El que passa és que no has de donar el telèfon a ningú, tu et fiques el nom que vulguis, per tant és una mica més privat. I té l'avantatge que si només tens el canal de Vull Escriure, doncs només tens el canal de Vull Escriure i no se satura de vegades. Per tant, tenim el grup de Telegram, tenim el butlletí, o sigui, si feu clic al menú lateral, aquí veureu que hi ha el butlletí que us podeu inscriure, també us ho he passat per correu electrònic, i així rebreu cada setmana l'actualització de dir, mira, ja està actualitzada la web, ja podeu participar, etc. I les novetats d'aquella setmana també les rebreu directament per correu electrònic i així teniu un avís. Normalment el butlletí l'enviem el divendres al matí i així és com un hola, ja estem aquí, ja estem actius, ja pots començar a pensar donar una volta en el text de la setmana. I la tercera és les xarxes socials. Vull dir, ja heu vist que Vull Escriure té canal a Twitter, canal a l'X, té canal a Facebook, per tant, qualsevol cosa també ens podeu enviar un comentari per allà i també us respondrem tan aviat com puguem. I l'última cosa que us demanaria, no sé si no ho heu fet, és que intentéssiu posar-vos una foto o una imatge identificativa, si no voleu una foto, saps? O una foto d'alguna cosa, perquè així és sempre més agradable a l'hora de llegir. És més fàcil llavors identificar-vos si sempre recordem, mira, sí, és el que té aquell dibuix, això. I per publicar la foto, vull dir, és fàcil, aneu un altre cop a tauler de control de l'usuari, aquí dalt de tot, feu clic a perfil, feu clic a edició de l'avatar i publiqueu aquí la imatge que vulgueu i tramet. I així és més agradable a l'hora de llegir, perquè si no tots teniu el logo de Vull Escriure només i és com, veiem molt aquesta noia perfilada de lila, però ens agradaria veure també alguna altra cosa. Però això, vull dir, això és voluntari, com vulgueu, és simplement. Doncs això és una mica el que tenia preparat per explicar-vos. Per tant, si teniu algun dubte, alguna cosa... A veure, Laia, tinc un menú al xat. Ja hi ha tema de la setmana? No, encara no. O sigui, les crides comencen la setmana que ve. Per tant, si feu clic a escriu, veieu que aquí diu 5 d'octubre. Doncs vol dir que el 5 d'octubre a les 8 apareixerà aquí l'anunciat. Però fins llavors no teniu l'anunciat encara. Per tant, no teniu el tema, no teniu la paraula, no teniu... Vale. Una pregunta.
És que m'ha demanat la Misha abans la paraula. Després tu, Olga. Misha, endavant. Ai, gràcies. Bona nit a tothom. Una pregunta molt ràpida, per curiositat. Els textos que publiquem en el fòrum, és que no m'hi he trobat mai, però si més endavant els volguéssim presentar a concurs o presentar-ho a un concurs de relats o alguna altra plataforma, ho podríem penjar? Seria vàlid o això infringiria les normes? Els textos són vostres. A més, és plataforma tancada i ja veureu, en aquest espai teniu accés només als escriptors de la 12a temporada. No hi té accés ningú més. Per tant, són vostres 100% per fer-ne el que vulgueu. L'únic però és els que trieu per publicar en el llibre. Perquè si volguessis presentar-te a un concurs, normalment et dirien que han de ser textos inèdits. I és clar, aquells que hagis publicat en el llibre diran ja no són inèdits. A part d'això, tots els que tinguis publicats a la web són sempre vostres i són 100% vostres. Per tant, cap problema. Perfecte, gràcies. A tu. Olga, endavant, ara sí. Digue'm. Sí, jo volia preguntar, a part dels comentaris dels altres escriptors, la Quessis també ens comenta o només... No, Val. La Quessis no comenta, sobretot per això, perquè si la Quessis comentés, li faríeu cas a la Quessis. Diríeu, el que ha dit la Quessis és la veritat. No? Si la Quessis ha vist que això està bé, és que està bé, i si això està... I no. O sigui, això és una de les coses que també està en l'ànima de vull escriure. O sigui, hi ha coses subjectives que sí, que un professional et dirà està malament, i vull dir, sí, això s'ha d'arreglar. Però en un 99% dels casos hi ha un punt subjectiu molt gran. Per tant, veureu, o sigui, és acostumar-se a rebre comentaris de gent que et diu, mira, o sigui, us podeu trobar d'una persona que ho sigui, mira, a mi m'ha encantat que aquest protagonista faci no sé què, i un altre comentari que digui, és que a mi no m'ha agradat gens que aquest protagonista faci no sé què. I els teus comentaris són vàlids. I per tant, no volem que n'agafeu un i digueu, no, és que aquest és la veritat. No, perquè ningú no té la veritat. Si simplement són textos, nosaltres els escrivim de la millor manera possible, intentem que arribi el que nosaltres ens hem imaginat, però llavors també hi ha una part que els lectors entendran una cosa o entendran una altra cosa, i aquesta també fa part del joc. I llavors, nosaltres podem llegir els de tots els escrits o depèn de... Tots estan oberts per llegir-los, no? Exacte. El que pot ser que no els puguem comentar. Comentar, sí. Si la persona està inscrita a comentaris, o sigui, si la persona ha dit jo vull rebre comentaris, vosaltres el podeu comentar, sempre i quan hàgiu fet els obligatoris. De forma voluntària podeu fer tants com vulgueu. A partir dels 2 obligatoris podeu fer el que vulgueu. Sempre i quan s'hagi inscrit a intercanvi. Si no ha demanat comentaris, llavors no el comenteu. Però llavors, si per exemple una persona no s'apunta a comentaris, aquell text pot ser que ni el llegeixi ningú ni el comenti ningú, no? Entenc, és que no sé, això no ho acabo d'entendre. O sigui, llegir és possible que el llegeixi molta gent, però no el comentarà ningú. Clar. Però llavors, no? Que si ningú li diu res... Perquè depèn de l'objectiu que tinguis. O sigui, hi ha gent que vol rebre comentaris i hi ha gent que l'únic que vol és una excusa per tenir una excusa per escriure cada setmana. Però que, per exemple, no té temps per fer els comentaris. Però diu, però sí vull tenir l'excusa de que així cada setmana publico, i sé que, a més ho puc publicar aquí a la web, i és una manera d'obligar-te, no? Vull dir, al final és diferent si tu escrius per tu o si dius, no, és que l'haig de publicar en una web i fer clic a tramet i ho haig de fer cada setmana. I és una manera d'anar agafant l'hàbit. I per tant, hi ha gent que s'inscriu per això. O sigui, teniu de pensar que tenim moltes opcions perquè cada escriptor té un objectiu diferent. No tots teniu el mateix objectiu. D'acord. Però una pregunta, perquè jo em vaig apuntar al bàsic, però jo, d'alguna manera, ja obvio els comentaris de les altres persones i tal, però jo esperava que tu ens fessis algun comentari. No. Perquè, clar, si entenc que el joc està en que això em crearà una pressió i m'obligarà a escriure i tal, però si escric qualsevol cosa, vull dir, no tindré cap tipus de... Vull dir, ningú em dirà
hosti, doncs aquí podies haver allargat o podies no sé què. Si vols això, t'has d'inscriure als intercanvis de comentaris. O sigui, jo no comento, la Cassis no comenta. I és per això, per lo que t'he dit, perquè, o sigui, vull escriure està feta perquè agafeu l'hàbit, perquè agafeu múscul, perquè agafeu constància, perquè avanceu per sempre el pànic a la pàgina en blanc, etc. I per això és molt important que no us sentiu com si estiguéssiu fent un examen. Perquè no vull dir, o sigui, al final us heu d'aprendre. O sigui, es tracta de treure's d'aquí les pressions, de recuperar les ganes d'escriure, de jugar com quan érem canalla, de dir, mira, és que m'han dit aquesta paraula i m'han dit aquesta minicrida, i jo ara aquí inventaré el millor text de la història amb 300 paraules. I es tracta d'això, o sigui, l'esperit de la web és aquest. I no volem que tingueu una sensació de no, és que és un examen, i ara la Teresa m'ho comentarà, i mirarà... No, si no és aquest l'esperit de la web, per això no comentem nosaltres. I per això fem tant èmfasi en els intercanvis de comentaris, perquè els intercanvis de comentaris són molt bons, però són molt bons per dues coses. No només pels comentaris que rebeu, que això fa que veieu el text des d'un altre punt de vista, sinó pels comentaris que feu. Perquè llegir els textos dels altres i obligar-vos a llegir, a veure com el puc ajudar, això fa que de mica en mica comenceu a llegir amb ulls d'escriptor. I llavors, de vegades veiem coses amb els textos dels altres que llavors quan tu pares a pensar dius, ostres, si això també ho faig jo. Però fins que no ho has comentat amb un altre, no n'ets conscient. I per això l'intercanvi de comentaris és molt bo per les dues versions. Vale. I representa que els que estem els que ens han inscrit al bàsic no podem fer comentaris ni tampoc en rebrem. No rebreu comentaris si esteu al bàsic. O sigui, si vols et passem a l'altre. Si vols passar i dir, no, és que jo vull rebre comentaris, vull dir, ara ho parlem, vull dir, m'envies un correu electrònic i ho gestionem per passar-te a l'altra banda. Però no, o sigui, en bàsic és només escriure. No rebeu comentaris i... Només és la crida, vale, d'acord. Exacte. És la crida i llavors si feu els textos mínims per poder participar en el llibre de Sant Jordi final d'any. Els comentaris. Si vols canviar, ens envies un correu electrònic i ho parleu, Antoni, cap problema. Ok, perfecte. Perdona un aclariment. Qui està parlant? Perdó. Jo, l'Albert. Vale, Albert, digues. Sí. Si no estan inscrits en els comentaris però volem comentar el seu text, el podem comentar igualment? Comentaris voluntaris en podeu fer sempre, respectant el que hagi demanat l'autor. D'acord. Perfecte. Sí? Sí. Vale, perfecte. Tinc una mà aixecada, el que passa és que no sé com es diu perquè només diu iPad. No sé qui és. Soc la Maria. Hola, Maria. Benvinguda. Hola. Aviam, jo estic al bàsic i vull continuar en el bàsic, però volia fer-te una pregunta sobre... Encara que l'any passat hi vaig participar molt poc i vaig anar perdent i vaig col·lapsar. Dones que fan història, hem d'agafar dones reals que han fet història, com Madame Curie, o dones que han fet història, però que no és una història reconeguda pel món, per dir-ho, perquè, a veure, tothom ha fet història, no? Sí. Penso que pel sol fet de dir, a veure, a menys que hagués estat vegetant pel món, tothom ha fet història. Aleshores, dius, a vegades pots dir, bueno, aquesta persona no és reconeguda i tal, però realment ha fet una labor brutal, no? I aquesta és... Ens hem de fixar amb les dones que tothom coneixem, no? O poden ser, doncs això, un homenatge a una dona que nosaltres considerem que ha fet molt més que el que la societat li ha valorat. O sigui, a l'hora d'escriure el text és completament lliure. L'única obligació que hi ha és la paraula obligatòria, per entendre's, i l'extensió. Però a nivell de tema podeu fer el que vulgueu. O sigui, nosaltres apadrinarem cada crida amb un vídeo d'una dona que ha fet història, que ja la s'anireu veient, ja s'aniran apareixent. I normalment aquesta dona estarà vinculada amb la minicrida opcional, moltes vegades. Jugarem normalment així. I la paraula obligatòria també estarà inspirada, etc. Però a l'hora d'escriure el vostre text, teniu llibertat absoluta. O sigui que dius, jo no vull escriure sobre dones que han fet història, cap problema. Si teniu llibertat absoluta. Gràcies. A tu, Maria.
Teniu alguna altra pregunta? Tenim tot clar? No tenim més preguntes? Mira, llavors encara anem bé de temps. Esther, endavant. Hola. Bona A nit. veure, jo et volia preguntar, perquè jo quan vaig rebre el mail posava que ja havies de triar els somriures o els trencaclosques. O jo vaig entendre així. No, llavors... Ho vaig entendre així, que havies de clicar-ho en el perfil. No, o sigui, teniu llibertat absoluta per una setmana participar, l'altra setmana no participar, una setmana publicar somriures i l'altra dir no, l'altra avui trencaclosques, l'altra dir no, Això, somriures. dient-ho en els comentaris es pot. El que diem perquè és... jo vaig clicar somriures, vaig posar somriures, perquè vas posar, quan posa aquesta paraula, jo la vaig posar perquè és una paraula que m'agrada, però clar, dic, ara no sé si m'he de limitar sempre a comentar somriures o a rebre els comentaris de somriures. No, vale. Bueno, si tinc algun altre dubte... O sigui, tu pots triar cada setmana el que vulguis. El que he dit, i per això t'he liat, perdona, és per gent que digui, no, és que jo vull participar sempre a trencaclosques, no sé què, i llavors tinc por d'oblidar-me'n. I llavors per això t'he dit lo de la signatura, que si dius, no, és que jo sempre vull trencaclosques, ho fiques a la signatura i llavors ja no t'oblides. Però si dius, no, és que jo cada setmana vull provar-ho diferent, doncs llavors tu cada setmana... Però és que podria ser que jo hagués ficat això a la signatura sense saber què estava fent. Per això t'ho dic. Ja ens ho mirarem. No ens farem perdre el temps. I si no es vull dir, entre les borres i ja està. És que no sé ben bé. Vale, d'acord. Mira, per esborrar-lo és tauler de control de l'usuari. Vull dir, si no també ho tens a perfil. I sí que ho tinc a la signatura, jo crec que sí. Jo crec que sí, ja ho miraré. I ja està. Vale, ho miraré, d'acord. Gràcies. Perdó, perquè t'he liat. T'he liat jo. No. Potser també vaig liar jo a llegir el text que si ho haguéssim de triar aquell dia, saps? I jo vaig anar disparada. Perfecte. Soc molt obedient. Genial, Esther. Vale. Teniu alguna altra pregunta? Si voleu aixecar la mà... Aixecar la mà físicament, no aixecar la mà a través del botonet, perquè si no, no us veuré. Teniu algun altre dubte, alguna pregunta, comentari? Teresa, jo no sé com aixecar la mà aquí dintre. A veure, qui és? Jo tampoc. Físicament. Albert, ja t'he vist. Digues. Com podem inserir una foto en el text? Les fotos és si estan publicades en algun altre lloc. Si estan publicades en el vostre blog o si les heu publicat a xarxa, etc. Llavors, necessiteu una URL. Aneu a... On estem? Imatges. Aquí. És aquest que diu FIMG, igual, i llavors necessiteu l'URL. Necessiteu un enllaç. Si no podeu carregar directament imatges. Són imatges que han d'estar connectades a un altre lloc. Però si algú vol publicar-ho i no se'n surt i no sé això, passeu un correu i llavors us passo directament i diré, mira, copia això allà i ja et sortirà la imatge, que a vegades això són coses més tècniques i així també ho veu costa una mica, però llavors si no som un correu és copiar i enganxar i és més fàcil. Però és imatges que estiguin publicades a la web, vull dir, a la xarxa. No podeu carregar imatges. L'única imatge que podeu carregar és la del perfil, la del vostre usuari. Vale, perfecte. Genial. Qui més? A veure, qui més em deia que no sabia com aixecar la mà? Jo. Jo? Qui és jo? A veure, que et busco. He sentit un jo però no ho veig. Que sou bastants, Hola? El que hagi dit jo que digui alguna cosa més perquè si no se la trobo. Jo, Niu-Jo 23. Niu-Jo, valen, ara t'he vist. No té res que dir, però no sabia com ho havia de fer per pitja. Ja està. Digues. No, ho tens bastant clar tot, no? Sí? Tens clar? Perfecte. Espera't, que ara veig que hi ha un parell de xats. Valen, Albert, perdona, que havies escrit el xat i no t'havia vist. Valen, Laia. Valen, Misha. Misha, doncs ens veiem.
Vale, doncs si voleu, a veure, deixo de compartir això, que així es podem ficar visió galeria els que estem aquí, i així se'ns veiem una mica tots. Si fiqueu visió galeria us veureu tots de cop i és més agradable que no pas quan compartim pantalla que només veus una persona i estàs una mica aquí perdut. Si fiques visió galeria, ara som 18 persones, crec que us veureu tots. Sí? No ho sé posar. A dalt de tot, a la dreta, hi ha que diu viu, Val, obres, i llavors diu gallery. vale, correcte, gràcies. Un plaer. Vale, doncs I allò que dèieu d'aixecar la mà, com va? això d'aixecar la mà és a la banda de baix, hi ha un Sí? que diu reactions i llavors hi ha un que diu raise hand. Raise hand. Veus una emoticona? No ho veig. Posa reacciones. O reacciones, depenent de veure quina versió Val, tinc. correcte. Val. Ara. Sí? Vist, sí, ara l'aixeco, però ja estic parlant. Ja està, ja. Correcte. Perfecte. Gràcies. Tots La aprenem, Sí, tots anem aprenent sobre la marxa. Teresa, tu tens la mà aixecada, volies dir alguna cosa? No et sentim. Potser tens el micro tancat? Encara no et sentim. Que raro. No la sentiu, vosaltres tampoc? No. Anava a dir, potser és el meu ordinador. A veure? Sí? Hola? No. És que surt que té el micro tancat. No, però ara se l'ha obert i tampoc no... Veus ara el teu verd? Ara sí. No. No se la sent. No et sentim. Vols escriure-ho pel xat? Perfecte, Antoni, parlem. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Ostres, fa molta ràbia, quan la tecnologia no et respon. A veure, esperem que la Teresa si ho pot escriure per xat i així li responem. Mira, perfecte, Misha. Benvinguda de nou. Sí, a veure? Res, a veure, la Teresa diu res, que no he acabat d'entendre si s'ha d'escriure obligatòriament cada setmana o si una setmana no es pot, no passa res. Si una setmana no es pot, no passa res. O sigui, vosaltres teniu 15 crides, per tant, nosaltres publicarem 15 anunciats i, per tant, a partir d'aquí, vosaltres teniu l'opció de respondre als 15 anunciats. Que una setmana, pel que sigui, no pots participar, no passa absolutament res. L'únic que passarà és, quan arribem a final de temporada, comptarem quants textos s'has enviat. I llavors això afectarà el tema del llibre de Sant Jordi. Però ja has vist que el mínim és 6. O sigui, si en respons a 6 de 15, ja podràs participar en el llibre amb un text. I si en respons a 12 de 15, ja podràs participar amb 2 textos. O sigui que pots fallar 3 cops, com si haguéssim, 3 setmanes que pel que sigui no puguis escriure, i tot i així tindries els 2 textos en el llibre de Sant Jordi. No seran tantes, perfecte, genial. Clar, l'objectiu aquí és fer les 15, A veure qui farà el ple de 15. Aquest seria l'objectiu. A veure, som 18 persones. A mi m'agrada molt fer ronda de presentacions, però esclar, 18 persones vol dir, si fem ronda ràpida de dir soc tal i soc de tal qual i bona nit, ja ens en portem 1 minut per persona, o sigui que són 19 minuts. Com ho teniu? Fem ronda de presentacions o el saltem? Què voleu? Teniu 19 minuts? Sí. Doncs mira, jo us vaig donant paraula, us vaig dient, i vosaltres teniu 1 minut, el vostre minut de glòria, per dir qui sou, d'on sou, si voleu, i una mica què espereu d'aquesta temporada, per exemple.
Tres de tu, si et va bé, escriu-ho pel xat i ho llegirem, perquè com que no tens micro, no et puc donar la paraula. A veure, Tatac, que tinc aquí una persona que té de nom Tatac. Bueno, això ha sortit el nom del correu que no ho he entrat bé, però soc la Montserrat de Girona, no el vull escriure, que ja ens coneixem de la temporada passada, i soc de Girona, evident. Jo només, dius, molt contenta, espero aprendre molt, feu-me tots els comentaris que vulgueu, vull dir, tots seran molt benvinguts, perquè el que trobo a faltar és el que ha sortit aquí, potser un comentari, dic de tu, Teresa, perquè potser és la de tota la colla, ets la nostra mestra, entre cometes, m'encantaria que me comentessis les coses, tant sigui el que veieu, vull dir, per privat, per públic, més ben igual. Jo us faré comentaris molt senzills perquè no sóc digna, crec, de comentar gaires coses trencaclosques. Si veig alguna ho faré, però vull dir que segur que m'encantarà perquè l'any passat sou uns grans escriptors tots. Em sembla fantàstic el teu comentari, excepte la part aquest de no soc digna. No, perquè això és precisament el que us he dit. O sigui, qualsevol cosa, podeu estar veient una cosa que aquell escriptor ningú no li ha dit. Per tant, no penseu això, vull dir... O sigui, a més tu, que ja portes tota una temporada, portes una temporada escrivint, comentant. Vull dir, no és veritat. Sí, us heu de creure una mica. Benvinguda, Tatac. Gràcies. Maria, ens vols dir alguna cosa? Soc la Maria, és la tercera temporada que m'inscric. L'any passat vaig participar molt poc. Soc de Lladurs, de la província de Lleida, però actualment visc a Vinaròs. Cada vegada que he participat m'ha agradat molt i no m'apunto a participar en els comentaris, no per un tema de dignitat, sinó perquè penso que això equival a dir que llegir-los a tots, i com que l'any passat em vaig sentir molt bloquejada perquè estava amb aquesta història i amb unes altres d'escriure, prefereixo no comentar perquè primer te'ls has de llegir amb cara i ulls, perquè si no, no... I realment el meu objectiu aquest any és no perdre l'hàbit d'escriure. Molts ànims, Maria. Gràcies. I benvinguda de nou. Merci. Següent, Maria Dolors. Vols dir alguna cosa? Bueno, jo estic molt contenta de tornar a ser aquí i he après moltíssim i m'encanta. Això. No poso pipa. Vols dir quin nom fas servir a la web? Perquè si no, si et busquen per Maria Dolors no et trobaran. No em trobaran, clar. Versos perduts, allò que diem en Bu, perquè és del meu fill que m'ho va apuntar i em sap greu treure-m'ho, saps? Queda com molt malament, però bueno, mira, deixem-ho així igual. És una llicència d'escriptor, ja queda bé. Sí, és que si no l'Alderic estaria trist, no cal la pena, pobret. No cal, pobret. Doncs benvinguda un any més, Maria Dolors. Sí, a vosaltres. Esther, ens vols dir alguna coseta? Bueno, doncs, jo soc de Manresa i és el primer any que estic aquí. He escrit molt a la meva vida, sempre perquè a nivell emocional, perquè jo faig teràpies, llavors m'he fet molts tips i tenia ganes de... He començat a escriure per mi altres coses, però tenia ganes de fer-ho com un llançament, o sigui, com llançar-m'hi de cap a fer-ho des d'un altre lloc. No sé si me'n sortiré, igual sempre estareu veient que tinc com en diuen, una deformació professional, perquè vaig començar a escriure una novel·la i quan me vaig donar compte sempre parlava del mateix, de sentiments, d'emocions, d'accions, però bueno, al final escriure és això, no? Parlar d'aquestes coses també. I bueno, amb moltes ganes, em va entrar molt directe i gràcies, de veritat. Gràcies per aquestes iniciatives, perquè són molt xules. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Esther. Esperem que et trobis molt benvinguda a la web i que, a veure, segurament, quins textos acabes escrivint. A veure, què llegim. No sé, ja ho veureu. Benvinguda. Lehmann. Gràcies. Endavant. Hola, jo soc Lehmann. És el tercer any que participo, molt satisfet que necessito una mica la disciplina i l'obligació d'escriure cada setmana. Si no, pel meu compte ho vaig deixant. Jo participo al Trencaclosques i penso que no ha d'espantar ningú perquè són tots molt benèvols
i que no va ningú a la jugular. O sigui que, teòricament, tots els que vulguin podrien apuntar-s'hi perquè és molt enriquidor. Penso que jo m'hi apunto perquè crec que m'enriqueix més que no només me donin lloances, sinó també que em diguin quines coses no lliga al meu text o m'he equivocat de persona gramatical, jo què sé, coses així. Sí, tu dones fe, Lemon, dones fe de que el trencaclosques encara no us heu menjat ningú. No, encara estàs sencer, no et falta cap cama ni res, eh? No, em vaig apuntar en plan agosaret, però penso que val la pena. I a més estic molt content perquè molts de vosaltres ja us vaig conèixer vam donar el llibre allà a Vic i bueno, animo a tothom a anar-hi a la pròxima trobada. Perfecte. Doncs benvingut de nou, Lemon. Gràcies. Farners, endavant. Hola, que em sentiu bé? Sí? Sí. Molt bé. Jo ja fa temps que escric que vull escriure i no res, dono la benvinguda a la gent que s'ha inscrit aquest any nova i ja veureu que ens ho passem molt bé, que escrivim, comentem i que això, que gaudim molt. I no sé, què més dir-vos. Soc de Torrelles de Llobregat i ara mateix també visc allà i ja està. És una disciplina per mi el vull escriure. M'obliga també cada setmana a fer coses i bueno, ens ho passem molt bé. Doncs ja està, res més. Doncs fantàstic. Benvinguda de nou, Farners. Gràcies. Gemma, ens vols dir alguna cosa? Hola, sí, bueno, agrair una altra vegada això, poder-nos trobar abans de començar, que és un gust. Jo em dic Gemma, soc de Barcelona, visc entre Barcelona i Sant Pere Vilamajor, un poblet del Montseny, estic una mica a cavall entre els dos llocs i és el segon any que participo. L'any passat m'ho vaig passar superbomba, com diu la Versos Perduts. La veritat és que és una alegria això de participar en un lloc com aquest, perquè dona molta vidilla, és la manera de que realment, almenys jo en el meu cas, si no escric res, d'anar escrivint i d'això, tot i que amb els nervis que passes, que els nervis d'aquests bons, que fan truc, que estàs en una cosa, una activitat d'allò, però és bo, dona com una vidilla extra molt així. I, no sé, jo pensava que aquesta vegada, com a segona, ja estaria una mica més d'allò i ara penso, tanta por que tenia l'any passat, aquest any que tinc més por perquè penso, amb el que vaig escriure l'any passat, a veure si ja he esgotat tot i ara no tindré cap idea. Així que, no sé, el cas és que, i farem el que podrem, aquí ens ho passem molt bé, se'ns tracta molt bé i res, molt contenta de conèixer les noves cares i els que ja ens vam veure així, també molt contenta de retrobar-vos. I res, això. Doncs benvinguda de nou, Gemma. I ja veuràs com aquí les idees no les sacaràs. Sí, no sé. Bona nit, Gemma, benvinguda de nou. Niu jo. Hola, soc la Margalida, jo soc de Mallorca, és la segona temporada que estic aquí. La primera va ser, només vaig apuntar lo bàsic i ara m'he apuntat en els comentaris per veure com ho faig, saber com me veuen els altres. I em fa molta il·lusió, m'ha anat superbé perquè fa hàbit d'escriure i estic molt contenta d'estar aquí. Perfecte, doncs benvinguda de nou, Niu jo. A veure com van els comentaris. Ja ens diràs si se't mengen en algun lloc o no. Sí. Perfecte. Elisa, ens vols dir alguna cosa? Ara. Doncs jo em dic Elisa, estic a la comarca de la Selva, entre Massanes i Riudarenes, i és el meu primer any, i la veritat és que m'hi he apuntat una mica com un experiment. O sigui, vaig a fer aquest experiment amb mi mateixa, a veure què passa. Jo estic una mica amb el cas mateix d'aquesta altra noia, la Esther, no? Jo també soc d'aquest ram de la teràpia, i he escrit d'això, escriptura terapèutica a base de bé, però sortint d'aquest mood ja veurem, a veure la part creativa, a veure el que passa, no? I m'he apuntat a tot, al trencaclosques, a tot, a tope, per intentar aprendre al màxim i tirar-me a la piscina i a veure si trobo aigua o me la pego o a veure què passa. Però a veure aquesta part creativa, a veure què passa. Però també amb moltes ganes. Doncs perfecte, vull dir, si tens les ganes, a partir d'aquí
tot fluirà, ja veuràs. O sigui, m'encanta tant a tu com l'Ester, que voleu fer el repte això d'escriure coses diferents i, per tant, explorar nous territoris. Per tant, serà molt interessant llegir-vos, a veure quines aventures s'inventeu. Per tant, molt benvinguda, Elisa. I espero que trobis molta aigua i que nedis moltíssim en aquesta piscina. Aviam. Albert, endavant. Hola, soc l'Albert Prat, soc Celder a Vull Escriure, val? Jo la veritat és que ja porto unes quantes temporades aquí a la web i la veritat és que només escric aquí, perquè si no, no tinc temps. Llavors m'obligo a apuntar-me per poder escriure. Ja és trist, però és així. Voldria trencar una llança fora del trencaclosques perquè, vaja, jo des del primer moment em vaig apuntar en aquest sistema i la veritat és que no ens mengem en ningú, val? Com ha dit el Lehmann abans. És una experiència enriquidora. Cada comentari que reps, el reps molt bé i fins i tot que quan et critiquen, escolta, això ho hauria muntat d'una manera, això ho hauria muntat d'una altra. Vale, escolta, és l'opinió d'una persona, vale? Perfecte, i ja està, i tu agafes com un enriquiment personal, vull dir, no hi ha crítiques allò d'idées que et matxaquen la moral, no, ni molt menys. Això que acabes de dir és molt important. Al final, sempre que us facin un comentari sobre un text, és dir, aquest comentari em serveix per millorar? Si et serveix per millorar, te'l quedes. Però si és un comentari que no us serveix per res, doncs moltes gràcies, però ja està. I això en general, tant a Vull Escriure com a qualsevol lloc. Perquè això d'assenyalar i criticar és molt fàcil. No, vull dir, això que has dit tu, Albert, m'ha agradat molt, perquè és que és això. El que us serveixi, us ho agafeu. Per tant, benvingut de nou, Albert. Un plaer saber que som els privilegiats que no llegim totes les teves obres inèdites. I ens anem llegint. Moltíssimes gràcies per tornar a ser aquí, Albert. Merci a vosaltres. Cristòfol, vols dir-nos alguna cosa? T'haurem d'activar el micro per això, Si no, no te sentim. Ara. No, és que estava... No, bé, jo soc el Cristòfol Moreno, TOFMO aquí al Vull Escriure, és la segona temporada, i la veritat és que és això, que bueno, és un sistema que t'obliga. A veure, t'obliga a cada setmana a escriure. Em passa potser també com l'Albert, no? Que si no escric aquí, no escric enlloc, i és una llàstima, però bueno, en fi. Llavors, doncs, bé, ja està tot, o sigui, és fantàstic. Realment estic content de tornar a agafar aquesta rutina. Doncs fantàstic. Esperem que et tornis a gaudir-ne tant com les temporades passades. Moltíssimes gràcies. I mira, ja sabem que tenim dues obres inèdites que només llegim nosaltres. La d'en Celder i la d'en TOFMO. Molt bé, serà interessant. Bueno, sí. Espero escriure fora, però bueno, sí, ja... És una altra història, Perfecte. Doncs ens anem llegint. Cristòfol, moltíssimes gràcies. Olga, vols dir alguna cosa? Hola. Sí, bona nit a tothom. Doncs jo... Em sentiu? Et sentim. Sí. Vale, espera. Ui, ara t'hem perdut. Ara no et sentim ni no et veiem. L'heu perdut vosaltres també? Sí. Vale, doncs passem si cas al següent i a veure si torna. Espero que torni. Misha, ens vols dir alguna cosa? Bueno, hauràs de dir qui ets, perquè jo he dit Misha, però no és el nom que tens en el cartellet. Ho sé. Jo em dic Anna, però sóc la Misha a les xarxes i també a Vull Escriure. De fet, jo, Déu meu, van ser 5 anys. Vaig participar 5 temporades, del 2015 al 2020, i després vaig fer un peron perquè no anava a l'abast, però vaig venir a la trobada que vau fer a la Biblioteca Pilarí en Vallès, em va donar tota la nostàlgia i vaig dir, vinga, va, em tornaré a apuntar perquè és una experiència fantàstica, de veritat. No tingueu por, no patiu, perquè tant les comunitats de somriures com de trencaclosques són maquíssimes, no patiu en absolut. I la veritat és que, com molt bé heu dit,
trobo a faltar aquesta rutina, aquest forçar-me a escriure cada setmana, perquè si no és que no hi ha manera, gairebé no escric, i així que estic super contenta de tornar a apuntar-me. I res, dir que la comunitat de Vull Escriure és una de les més maques que he trobat online. De veritat que estem per tot arreu, eh? Jo em vaig trobant a gent que ha participat a Vull Escriure o que està participant en els llocs més insospitats. I, de fet, vull dir que em fa molta il·lusió que el David Simó, que ara ja no participa, però és un ex-membre de Vull Escriure, i quan ets a Vull Escriure sempre ets a Vull Escriure, ells ja van quedar finalistes a un premi de relat breu fa poc, el Frederic Pujolà. Jo vaig tenir la sort de guanyar. I res, ens fa molta il·lusió perquè això, la pinya de Vull Escriure, seguim unida. Perfecte. Benvinguda de nou, Misha. I això que acaba de dir la Misha, això és molt important. O sigui, jo quan la Misha vaig veure que en David publicava això de que ell havia guanyat i l'altre havia quedat finalista, jo ho vaig compartir, ho vau veure a les xarxes i ho vaig compartir en el vostre grup i tot això. I sapigueu que si mai teniu alguna cosa relacionada amb la vostra carrera literària que voleu compartir, doncs passeu-m'ho, podem publicar al blog o al grup de Telegram, teniu la llibertat per publicar-ho directament, perquè al final... Vull dir, què és això? Som el que escrivim a Vull Escriure, som el que escrivim fora de Vull Escriure i al final som escriptors i ens agrada. Per tant, tot el que siguin alegries, compartiu-les, que és una alegria. I moltíssimes gràcies per tornar a ser aquí, Misha, i un plaer retrobar-te. Teresa, et tinc a la següent. No sé si vols tornar a provar el tema del micro, perquè he vist que has marxat i has tornat. Potser ara ja et funciona? No, no et sentim. Vale. Has escrit alguna cosa, no? Has escrit alguna cosa al xat? A veure, sento que no sentiu la meva fantàstica veu. Nosaltres també ho sentim. Jo soc de Tarragona i he assistit a uns quants cursos presencials a l'Escola de Lletra de Tarragona. Ara no hi puc anar i vull seguir escrivint regularment. Surto i torno a entrar a veure si s'ha arreglat. No s'ha arreglat aquesta part? Doncs molt bé, doncs llavors fantàstic, tindràs molt per aportar. Per tant, benvinguda, Teresa. Esperem que en gaudeixis moltíssim. Esperem que la pròxima trobada poder-te sentir la veu, però mentrestant et llegirem a la web. I un plaer conèixer-te i un plaer que siguis aquí. Moltíssimes gràcies. Xavier, ens vols dir alguna cosa? Sí, hola, bona nit a tothom. Bueno, jo sóc nou. Estic aquí per culpa de la Farners. Farners, culpable. Sí, la culpable de la Farners. I ja veurem si és culpable del tot. I ara estic a Torrelles de Llobregat, visc que abans vivia a Barcelona. Ara doncs m'he mudat a Torrelles de Llobregat. La veritat és que supercontent d'estar aquí a Torrelles. Jo tinc dos objectius. Un, divertir-me. No sé quin és primer o el segon. El primer és divertir-me. Passar-ho bé. I segon, escriure millor que jo. És a dir, no escriure millor que ningú, perquè això és impossible. És millor que jo. I al cap d'un temps dic, mira, escric millor que fa un mes o que fa 2 anys, o escric pitjor. Doncs la meva mida sóc jo mateix, perquè clar, si m'haig de comparar amb alguns com vosaltres, doncs no arribaré mai. Per tant, me comparo a mi mateix i ja ho tenim. D'acord? El poc que he vist de vosaltres és que és d'un optimisme, vaja, que no para. Llavors, ostres, jo no ho sé, dic, si puc aguantar tant optimisme. La veritat és que tothom sembla supercontent i em sorprèn moltíssim la quantitat de gent que ens agrada escriure i no som ni coneguts, bueno, almenys jo no conec ningú, no? I, no sé, és com bastant sorprenent, no? Només som 3 homes i jo, 4, de tota la gent que som aquí, vull dir. És una cosa, doncs, també que trobo que és bastant divertida, no? I sobretot l'optimisme, no? Bueno, res més. El que vull és ser millor que jo i divertir-me. Res més. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Em semblen fantàstics els teus objectius perquè també són els de Vull Escriure. O sigui, divertir-nos, sobretot gaudir. O sigui, sobretot el que no volem és que patiu, excepte els dimecres a la mitjanit, llavors sí que volem que patiu una mica, llavors sapigueu que es tanca el termini, però a part d'aquest mini patiment, no, volem que sobretot gaudiu de l'experiència, que us ho passeu bé, que intercanvieu comentaris, però així, i que milloreu. Per tant, que sigueu millor que vosaltres mateixos, no? Si jo el que voldria és que, per exemple, en Xavier o la Teresa o cadascú, no? Miréssiu el text que publicareu ara a la primera crida i el comparéssiu al final de temporada amb l'últim text que escriviu i que hi veiéssiu una millora. Sí, això seria objectiu complet. Si aconseguim això, ja hem aconseguit l'objectiu de Vull Escriure.
Per tant, benvingut, Xavier. Espero que t'agradi, que gaudeixis de l'experiència. Intentarem contagiar-te l'optimisme. Bueno, que sigui realista, un optimisme realista. Això sempre. Al final, aquí el que segur que no us diem és aprendreu per art de màgica. No. Aprendreu si escriviu cada setmana, etc. Per tant, és un optimista realisme. De que si ens agrada i ho fem, jo crec que podem millorar tots. Crec que hem parlat tots. Diuen que un realista és un optimista informat. Estiu que és això. Un ben informat. Bueno, plego. Fins ara. Això entraria en un debat filosòfic que podria durar moltes hores i com que jo us he promès que en 19 minuts faríem la ronda de presentacions ens n'anem de temps. Però això podria... Això el dia que ens trobem en persona, Xavier, fem el debat aquest. Molt bé, moltes gràcies. Crec que hem parlat tots, si no m'he descuidat ningú, si algú m'he descuidat que aixequi la mà física o virtual, no? Tots? Vale. Doncs fins aquí seria la trobada, vull dir una mica això, presentar-vos la web, resoldre qualsevol dubte que tinguéssiu i poder-nos això posar cara, posar veu. I així ara la gent quan la llegiu a la web o quan la llegiu a Telegram ja sabreu qui són una mica, no? Ara, si voleu, ja per posar-hi un punt final, si volem fem una foto de família. Si us sembla, faig una captura de pantalla i així ja la gent que ens hem reunit. Si algú no vol sortir, cap problema. Vull dir, tanqueu la càmera sense cap obligació i ningú no us demanarà res ni cap explicació. Sí, us sembla? La faig? Per tenir un record del dia d'avui? Sí. A veure, doncs, mireu a la cama, somrieu, poseu-vos guapos i guapes. Lluís! A veure si se m'ha gravat. Molt bé, heu quedat tots molt guapos. Heu quedat tots molt bé. Si us sembla, ara entraré al Twitter i la publicaré. I així, al Twitter i al Facebook, i diré, mira, aquests són els que hem resistit fins al final de la primera trobada virtual. I res més. Us esperem a partir del dijous, dia 5, a les 8, que alliberarem el primer enunciat i a partir d'aquí ens llegim cada setmana. Sí? S'assembla bé? Suposo que Versos Perduts serà la primera a enviar el seu text. Jo encara no tenia la idea feta, que ella, la Maria Dolors, ja tenia el text penjat. Merci. No, això fa gràcia. Sí, no t'ho plec també la... Hi ha dues posicions que cada any són molt disputades. Una és qui publica el primer i l'altra és qui publica l'últim. Perquè també hi ha un grupet... Hi ha uns quants que estem al final, sí. Sí, i al final em feu patir més perquè penso algun dia la Cassie us tancarà la porta aquí per voler apurar i per ser els últims. I tampoc no cal viure tant al límit. Més d'un dia passat. Sí. No. Doncs esperem que aquest any no passi i que així es puguem llegir tots els textos que tingueu. Un plaer haver-vos conegut a tots, haver-vos retrobat a tots i ens anem llegint a la web. Molt bona nit a tots. Adéu. Gràcies. Adéu.